En primer lloc, agrair la vostra assistència a aquest acte informatiu, així com a l'interès d'aquells que ens mirin a través de la xarxa. Durant l'actual mandat, des del punt de vista de treballs realitzats i que ja hem elaborat i rebut a l'Ajuntament, faré una mica de resum dels que hem anat treballant i tenim. Tot i ser un projecte iniciat a la legislatura anterior, a l'octubre de l'any passat vàrem rebre el document definitiu de l'Agenda 21. Ja ho vam informar en el ple, però és un document que intenta desenvolupar el creixement sostenible del municipi i compatibilitzar els aspectes econòmics, socials, ecològics per garantir la conservació del medi natural i no hipotecar les generacions futures. Aquest document no s'ha donat potser prou difusió. És un document molt extens que es va fer conjuntament amb el Consell Comarcal i l'Ajuntament. Era una agenda 21 supramunicipal, es va fer 18 ajuntaments alhora i crec que és un document que ens manca potser explotar el mes, però és un treball que ja està fet i fa una diagnosi real del municipi des del punt de vista mediambiental que ens permet conèixer i descriure la realitat objectiva dels principals factors ambientals, els més rellevants, la realitat socioeconòmica i l'opinió dels ciutadans del nostre municipi. Es van fer enquestes i coses ja durant el 2010. Disseny, actuacions necessàries i eficaces i eficients des d'un punt de vista energètic també, la reducció dels edificis, contaminació, i també pretén implicar els agents socials i econòmics en les tasques anteriors. Aquest pla ja tenim aquí. Un altre pla que es va elaborar el 2011 és el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals. És un pla que es va elaborar conjuntament amb l'ADF i la Diputació de Barcelona. És un pla quinquenal del 2011 al 2015 i el que s'intenta amb aquest pla és mirar a garantir que davant d'un hipotètic incendi estiguin els camins arreglats, les bases estiguin plenes i anualment anem fent un seguit d'actuacions arranjant camins i vigilant les bases d'aigua i temes que en cas d'un hipotètic incendi ens permetin actuar d'una manera eficaç enfront de l'emergència. Un altre pla que vam actualitzar l'any 2011 era el Pla de Prevenció dels Barris Afectats per la Llei 5/2013, les famoses franges antiincendis i la neteja dels solars no edificats dels barris del nord-est, o del nord, com diu el company Pedro Juan, o sigui, barris del Pla de Prevenció que no li veia que són els que, segons la llei, estan afectats. Aquest projecte es va fer el 2006, llavors va caldre actualitzar-lo el 2011, modificant el traçat de les franges perimetrals, bàsicament, perquè a l'inicial feia la franja per fora de l'urbanització, quan al perímetre dels barris tenim les zones verdes. I tenia poc sentit fer una franja per fora a les zones verdes quan tenim zones verdes molt extenses i amb molta vegetació. És a dir, que si no s'hagués encès la franja es podrien haver encès les zones verdes i arribar directament als habitatges dels veïns. Durant l'any passat vam sol·licitar subvenció a la Diputació i la Generalitat per realitzar aquestes franges i ens han otorgat 57.000 euros que haurem de gastar en guany. Actualment estem mirant de parlar amb empreses del sector forestal per tal de mirar de realitzar les obres amb la major gravetat possible i sembla ser que amb la dotació econòmica de 100.000 euros que ja vam preveure el pressupost d'enguany donarà per realitzar el 100% de les franges de protecció, és a dir, que el cost total l'assumirà les administracions, tot i quan la llei marca que són els veïns dels barris afectats els que haurem de pagar. El pressupost que va fer la Diputació eren 180.000 euros més IVA, però parlant amb les empreses del sector i aprofitant que tenim una massa forestal important, a canvi de l'extracció de la fusta, sortiria molt més econòmic l'execució de les franges, permetent que aquest cost s'assumís directament des de l'administració pública. Una altra ordenança municipal que es va aprovar el 25 de juliol de l'any passat va ser l'ordenança municipal sobre la tinença d'animals, amb l'objectiu de dotar d'eines a l'Ajuntament per diferents problemàtiques, queixes de veïns relacionades amb conflictes amb la tinença d'animals, tenir les eines per poder anar resolent. Són diverses les instàncies i queixes que arriben al municipi referent a la tinença d'animals i amb aquesta eina anem mirant de resoldre el millor possible. Un altre projecte que va arribar el novembre passat també és el treball definitiu del catàleg de camins de la Diputació. El catàleg va ser elaborat per un enginyer extern amb el suport econòmic de la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament i aquest projecte el que recull, ordena i processa les dades dels camins municipals, del municipi més que municipals. Vam arribar a fer una extensió de 90 quilòmetres lineals de camins. Aquest treball permet conèixer l'estat dels camins, veure com estan, perfils, si convé o no arreglar-los,
i aquest document està penjat a la pàgina web de l'Ajuntament, vull dir que és consultable. Com a complement a aquest projecte, anualment hem sol·licitat a la Diputació la segona fase, que és investigar la propietat d'aquests camins, perquè n'hi ha alguns que quan vols intervenir-hi doncs resulta que són privats, que són dins de finques, i aleshores, si ens concedeixen la subvenció per aquest any, per aquest concepte, el que intentarem és això, definir exactament la propietat d'aquests camins, que en principi són titularitat municipal, per tal de si s'han de prendre actuacions, ja siguin turístiques, ja siguin de neteja, de forestació, del que sigui, doncs puguem actuar sense els tràmits que tenim actualment, que davant de netejar un camí, d'arranjar el que sigui, has de buscar els propietaris adjacents, comunicar-ho, donar un termini d'exposició, període d'al·legacions, etc. Un altre projecte també que estem ara immersos en ell és el POM. Com bé és conegut, estem amb la redacció del POM. El POM és el planejament d'ordenació urbanística municipal. Es va adjudicar l'any passat, a l'octubre es va entregar l'abans de la publicació, que es fa 10 dies, bueno, divendres passat, es va acabar el termini d'exposició pública de l'abans. Ara sembla que tornem a tindre secretari, podem reiniciar els treballs del Consell Assessor Urbanístic. En principi es convocarà els membres del Consell Assessor Urbanístic pel 2 de juliol, és a dir que en breu, ja també en 15 dies, comencem els treballs per tal de garantir la participació ciutadana de la població en aquest procés. Vull dir, hem de dir quin poble volem, com el volem i això ho ha de dir doncs, el mateix poble. En el període d'exposició crec que hi ha hagut sobre 13-14 instàncies o suggeriments de veïns del municipi, que també es aniran valorant a dins del Consell Assessor Urbanístic. Ara, això diríem que és a projectes que hem fet o que estem fent. Ara el que faria és una mica de resum de les inversions previstes per enguany, que són obres de millora del nostre municipi. En principi estan totes incloses al capítol 6 per aquest any i estan dotades econòmicament per poder-les realitzar. En principi mirarem d'executar el PUES 2013-2012, rehabilitant el casc antic municipal. Aquestes obres, en principi, el que bàsicament busquen és millorar l'estat de la xarxa municipal d'aigües. Segons el pla director de l'aigua, tenim pèrdues del 45-55% d'aigües en certs trams del casc antic. Concretament, les majors pèrdues d'aigua es localitzen al carrer Raval. El 2013 es va intervenir en un costat del carrer perquè era on hi havia més pèrdues. I el que intentaríem és arranjar l'altre costat, per evitar les pèrdues, arranjar i acabar les voreres que resulta de no tenir un bon acabament d'aquelles obres, van quedar com van quedar, i soterrar els serveis. Aniria des del final del carrer Raval, en principi, fins a la plaça de la Vila, que també miraríem que s'inclogués. Aquesta partida està dotada amb 404.000 euros, 240.000 dels quals venen de subvencions. Els vestuaris de Can Olivella, que és una obra també que això sembla la Sagrada Família, sembla, fa dues juntes de govern es van aprovar les bases de licitació per sortir a concurs. Suposo que ha de sortir publicat, i un cop sortir publicat i s'adjudiqui l'obra, doncs es començaran els treballs. També la partida està dotada amb 60.000 euros. L'arranjament del camí d'Olesa a la Llerana també és un tema recurrent que no s'acaba de resoldre. Divendres passat es van reunir els tècnics municipals amb els tècnics del Consell Comarcal per veure desencallar aquest tema. És, com ja sabeu, és un projecte que va subvencionat per part d'un puest del Consell Comarcal. Van adquirir el compromís d'en breu començar els treballs de reacció del projecte, tot i que l'execució de les obres la condicionaven molt a que arribés el finançament, que són uns 60 o 70.000 euros per part que els hi tocaria per al Consell Comarcal, que ho veuen complicat que arribin en aquest exercici. Els PUOS el que fan és van fent pròrrogues, com que veuen que no podran donar la subvenció, doncs si el termini acabava el 30 de desembre del 2012, amplien un any més, i tornen a ampliar un any més, i fins ara, doncs, des dels PUOS del 2011 els han anat ampliant. Una altra obra que tenim pendent per fer enguany és la sortida de la carretera del carrer Fitó. En principi tenim ja pressupostos, el projecte fet, tenim pressupostos d'empreses per fer-ho. La sorpresa que ens hem trobat és que un cop van executar les obres, els terrenys pel que passa l'obra són de titularitat privada. Hem parlat amb la propietat per mirar de fer un conveni de cessió d'aquests terrenys o d'expropiació. En principi semblen d'acord, però estem pendent de signar aquest conveni per poder executar les obres. També està dotat amb 50.000 euros i dona per executar-ho imminentment també. Les aigües pluvials del Pla del Pèlag, actualment també s'estan redactant els convenis de les servituds. Com bé sabeu, es van realitzar unes obres sense convenis signats amb els propietaris, i el pas previ que creguin que s'ha de fer és signar el conveni amb el propietari perquè et doni el consentiment de passar i llavors executar les obres. Enguany també ja hi ha partida pressupostària de 53.511 euros, que és el que s'ha...
pressupostat del projecte del tram de desaigua del carrer Obagues, que és el que dona més problemes en cas d'aiguats que ens inunda el carrer de Terres. Una altra memòria que hem elaborat durant aquest any és la pavimentació dels passos a la riera de Begues i d'Olesa, els trams rodats que actualment es fan servir per vehicles per anar d'un sector de població a un altre, i estem pendents d'anar a presentar la memòria a l'ACA per tal que autoritzi el permís. En una visita del director dels serveis hídrics de l'ACA al municipi ens va dir que anéssim a presentar-ho, però que en principi ens autoritzarien les obres perquè ja es fa feina de que s'hi passa i es veu el trànsit rodat, i la memòria valorada d'aquestes obres puja també a 31.000 euros, que està dotat el capítol 6 també per poder fer front a aquestes obres. Ja vaig enllestint, ja. Des del punt de vista d'urbanisme, doncs anem seguint amb la gestió dels expedients i llicències d'obres. Com a novetat, des de l'any passat, el que estem fent amb l'ajut de l'organisme de gestió recaptatòria de Vilafranca, mitjançant vols aèris fotogràfics, el que fa l'organisme és veure què consta el cadastre i què consta la realitat física. Llavors el que fan és anar a perseguir aquella gent que té construccions sense legalitzar, no estan al padró de l'IBI i no estan pagant. Hem trobat vivendes, hem trobat construccions auxiliars, hem trobat de tot. I anem fent aquestes tasques també per incloure tot el que seria pertinent que tributés que tributi. Reptes i projectes a futur i a curt termini. Doncs, en la sol·licitud del catàleg de serveis de la Diputació d'enguany hem sol·licitat la redacció del Pla Inuncat. La llei ens obliga a tenir el Pla Inuncat, degut a que tenim les construccions del nucli bàsicament a tocar de rieres. Les riuades i les inundacions estan a l'hora del dia avui amb el que ha passat a la Vall d'Aran, i el que mirarem de fer durant aquest any és fer el Pla Inuncat per disposar dels protocols en cas de riuada al nostre municipi. També hem sol·licitat, un dels problemes també que ens preocupa és els barris del nord-est que no disposen de clavegueram. Doncs hem sol·licitat a la Diputació també la redacció del pla director del clavegueram per veure quines alternatives ens donen a la xarxa convencional de clavegueram i veure que ens faci una valoració econòmica, veure quin és el camí que hauríem de seguir per tal de garantir que les aigües residuals d'aquests dos barris es gestionen correctament, i així de veure també del nucli d'aquí baix, a veure si la xarxa està bé i si es gestiona correctament. Una altra, ja l'he comentat abans, és l'investigació de la titularitat dels camins municipals. Com a projecte també sí que haurem de desenvolupar per l'any que ve, perquè estigui en marxa el 2015, és la recollida selectiva de la fracció orgànica. La llei obliga que el 90% dels municipis de la comunitat facin la fracció orgànica. Nosaltres estàvem dins del 10% que no l'estem fent i ens van donar de termini fins al 2015. Doncs ens haurem de posar a treballar perquè això, per complir amb la llei. Una altra previsió que tenim de cara també aquest any o l'any que ve és la revisió de l'ordenança d'urbanisme per tal de reduir els tràmits i poder procedir al procés de sol·licitud d'una llicència d'obra menor sigui més ràpid i més diligent. També en el PUES 2013 s'han sol·licitat concórrer a la convocatòria del Pla Únic i Serveis del 2013 al 2016 les següents obres que anunciaré ara: la millora dels carrers i places adjacents a la plaça de l'Església, el cobriment de la pista esportiva, com ja ha comentat el Jordi Ramos, l'adequació i urbanització del carrer Diputació, l'urbanització del passeig de la Riera fins a Cal Costa, des de la Creu fins a l'Hospital, i també s'ha demanat a la línia de reparacions, manteniment i conservació de la via pública, el manteniment per aquests 4 anys de 135.000 euros. En principi, el resum de les regidories que tinc jo són aquest. Agrair-vos l'atenció que heu tingut i passo la paraula a l'Enric.